Anem a un altre lloc on tenim ara un ambient molt diferent. La sentíem a la portada, són 10 grans artistes, entre actrius de teatre, que són actius pel país, i cantants que posen veu a textos de Shakespeare, a Love for Shakespeare. Ataca l'enemic que fuig. S'està preparant i de seguida la tindràs aquí. Has de ser enginyós. Un espectacle que, dirigit per un altre gran, Lluís Pasqual, es pot veure només avui, insistim en això, només avui al Teatre Lliure de Montjuïc. I el Pep Vila, a la portada, que ell és molt llançat i sempre ens promet coses, ens havia dit que intentaria que alguna d'elles s'acostés i ens fes un petit recital per nosaltres. Pep! Doncs mira, Kilian, crec que hem aconseguit l'objectiu. El promès és deute i no només una, sinó dues grans artistes que les tenim aquí al costat. D'entrada, si et sembla, jugarem a qui és qui. A veure si coneixes aquesta veu. Et poden ajudar, si vols. Tota aquesta doctrina l'he recollida dels ulls de les dones que encara guspiregen amb el foc de Prometeu. Aquesta no necessito ajuda. Pep, Pep, Mercè Sampietro? I les escoles. Molt bé, ja veig que estan en surts. Bona tarda, Mercè. Hola, bona tarda. És un plaer escoltar-te en aquests moments. Moltes gràcies. Si et sembla, espera uns instants, perquè ara farem la prova amb aquesta altra gran actriu. L'amor és mera follia i es mereix el mateix tracte que els folls. La cel·la fosca i el Òscar? Què et sembla? Què me'n dius? Òscar? Una Míriam? Míriam Iscla? Molt bé, has fet un plaer, Doncs mira, tenim l'autèntic plaer de sentir aquí a la Mercè Sampietro, a la Míriam Iscla, preparades una estona abans d'aquesta mena d'homenatge a Shakespeare. Què ens interpretareu, Mercè? Doncs un trosset de Troilus i Cressida. La Míriam és Pànder? No, Pànder, això que no surt. Pànder, i jo sóc Troilus. Tinc molta por i a més em temo que no podré discriminar els plaers com un exèrcit que confusament ataca l'enemic que fuig. S'està preparant i de seguida la tindràs aquí. Has de ser enginyós perquè es torna tan vermella i se li escurça l'alè com si hagués vist un fantasma. La vaig a buscar. És la mateixa emoció que em té el pit presoner. El cor em bat igual que el pols d'un enfebrat i tots els meus sentits perden vigor, com un vassall que inesperadament es torba amb la mirada del seu rei. Doncs mira, fins aquí aquest tast del que podrem sentir aquí uns minuts al Lliure de Montjuïc amb la Mercè Sampietro i la Míriam Iscla. Estem totes molt contentates, La veritat és que ens fa molta il·lusió. Doncs home, jo crec que encara teniu temps d'acostar-vos al Lliure, perquè no solament ella, sinó la Cerdà, la Vilara Sau, la Laura Conejero, la Laia Marull, i també les cantants, la Maria Hinojosa, la Maika Makovsky, la Judit Nederman i la Lídia Pujol. Per tant, les encarregades d'aquesta mena de gran concert homenatge de Shakespeare, sota una gran batuta també, la del mestre Lluís Pasqual. A partir de 2:15 al Lliure de Montjuïc, entrades exhaurides. Per tant, la gent que no hi hagi pogut anar ha tingut aquest petit tast aquí, aquest petit recital que ens ha promès i ha complert el Pep Vila. Moltes gràcies, Pep.